El passat dimecres es va presentar a Vic la campanya Complicitats que maten, la primera campanya local contra els acords signats en la visita del president de la Generalitat a Israel. El col·lectiu impulsor de la campanya pretén que la Universitat de Vic trenqui els acords signats amb dues universitats israelianes. La Universitat de Vic eh, simpatitza amb una campanya que des del 2005 provava el Ministeri d'Afers Exteriors israelià per redissenyar la marca Israel davant l'opinió pública internacional, dissociant i real del que és el conflicte amb els palestins. Ara l'estratègia és silenciar el conflicte, fer-lo invisible. I per això ara i real se'ns presenta a Catalunya, parlant d'innovació, de recerca. La campanya que proposem no és una campanya contra la Universitat de Vic, ni és contra el govern d'aquesta universitat, sinó que el que volem és que la universitat de la nostra ciutat esdevingui, no esdevingui còmplice del desenvolupament armamentístic que possibilita l'opressió a la que es veu sotmès al poble palestí. El grup impulsor de la iniciativa va comunicar que la campanya serà vigent fins que la Universitat de Vic renunciï definitivament a aquests convenis. Aquí sortirà el rector o qualsevol persona i dirà nosaltres no, no ens fiquem en política, és una col·laboració científica, això no és veritat. Les universitats hebrees estan implicades molt profundament en la ocupación, en donar soporte al ejército israelí y a la política israeliana, porque más mai, mai se han posicionado en contra de esta ocupación y en contra de la usurpación de territorios palestinos. El Estado de Israel quiere, con todos estos proyectos, yo creo que quiere limpiar sus manos, que están cubiertos de sangre, evidentemente, con una imagen de respectabilidad y de academia. pero hay muchos críticos entre sus propios rancos, entre su propio país y, y fuera de, de personas, de judíos y activistas de todo el mundo. Para nombrar cuatro o cinco, Ben Yair, Avneri, Grossman, Levy, uh, Ivan Papé, Reinhardt, Shahak, uh, Albert uh, Haas... Dins de la Universitat de Vic, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans també ha alçat la seva veu contra els acords. No creiem que sigui ètic que una institució com la Universitat de Vic, que té finalitats educatives, s'ajunti amb dues universitats d'Israel que accepten el model d'opressió cap al poble palestí que predica el seu estat. Així, ens sumem, com el nucli del CPC Vic, a la campanya Boicot, que avui s'inicia, i alhora condemnem la unió de la Universitat de Vic amb dues universitats d'Israel. El col·lectiu impulsor de la campanya Complicitats que maten ha informat que el manifest només és el punt de sortida d'una iniciativa que comptarà amb exposicions, xerrades i projeccions de documentals. La primera de les activitats es va inaugurar el mateix dia de la presentació. Es tracta d'un cicle d'exposicions fotogràfiques sobre Palestina que es pot veure en diversos centres cívics i bars de la ciutat de Vic.